Els constructors d'Ontinyent asseguren que fa més d'un any que no es porten endavant noves iniciatives per a construir promocions grans de més de 40 vivendes. De fet, els edificis de poc més de 10 pisos són els únics que han començat a fer-se als últims mesos. De moment, els projectes per a la construcció de viviendes de protecció oficial no comencen perquè no es venen, ja que els bancs no estan donant ni un euro als aspirants a comprar-se un pis i les constructores, sense diners a la mà, no posen ni una rajola. Tot i així, pareix que les grans empreses es dedicaran a aquest tipus de construccions degut a les ajudes posades en marxa pel govern central. Pel que fa als preus, al cas de les vivendes noves estan mantenint-se perquè el constructor ja ha pagat els costos abans i només pot baixar entre un 5 i un 10% del preu final. Tot i així, els futurs compradors poden pegar ullada a les vendes de segona mà, que sí tenen rebaixes considerables.